Soc Ricard Sant Andreu, de Castelló de la Ribera, tinc 30 anys, jugador de pilota professional, llicenciat en ciències d'activitat física i esport i impulsor d'aquesta nova modalitat que és el mànel. Doncs la idea sorgeix d'una necessitat de poder ocupar, de poder utilitzar les pistes que hi ha per tot arreu, que són les pistes de pàdel. Per aquesta necessitat, comencem a impulsar i a jugar a pilota dins d'aquestes pistes. El mànel és una variant més de poder jugar a pilota a mà. I veig que no puga veure amb bons ulls la pràctica del mànel és estar tirant-se pedres contra la seva pròpia paret i contra la pilota valenciana. Actualment no està oficialment reconeguda, però esperem que la federació la recolzi en un futur i pugui ser reconeguda oficialment. Normalment se sol jugar partides de 6 fins a 10 jocs, segons els campionats, encara que una partida de mànel duraria uns 10 jocs. I cada joc se puntua com qualsevol modalitat, 15-30 vali joc. Com sabeu, la pilota per excel·lència és la pilota de baqueta. Aquesta doncs, necessitaria protegir-se les mans. Després tenim també la pilota de badana, que és la meitat de gran que una pilota de mànel. I diríem que la pilota de mànel pesa sobre 40 i 41 grams i és molt blaneta i com la pilota de badana no fa falta protegir-se les mans per a jugar a la pilota. Tant les galotxetes com el mànel són dos variants dins de la modalitat que les englobaria, que és la pilota grossa, la qual també s'ha estudiat, que és la mare d'aquestes variants. I la diferència principal és la instal·lació. Sí, el mànel és una modalitat per a que pugui practicar tots els públics, és a dir, gent de totes les edats, de tots els sexes i de totes les condicions físiques. Doncs ara, el 14 d'abril, comença el tercer circuit intercomarcal de mànel, ja, és a dir, ja portem 3 anys disputant el circuit i comença el 14 d'abril a Picanya i passarà per 9 localitats, per 6 comarques diferents, finalitzant en setembre en Canals. Aquestes les modalitats de la pilota són molt boniques i penso que sobretot s'han de respectar unes altres i s'han de promocionar totes. Sí, penso que el mànel té una possibilitat de promoció més gran que nosaltres les altres, perquè ja que tenim pistes per tot el món. I penso que és una oportunitat per acostar-se, gràcies al mànel, a tota la resta de modalitats. Fins ací l'entrevista d'avui i res, si voleu conèixer el mànel, tingueu una molt bona oportunitat en el pròxim circuit, en qualsevol de les 9 competicions. El dia 14 en Picanya, ens veiem.